alguna anècdota per explicar i com és la vida aquí a Sant Cugat. Com és actualment? És actualment i quines diferències hi ha amb abans i amb ara. Qui comença? Vos o jo? Raona tu. Ja us hi afegireu. Feu-me preguntes. La diferència entre abans i ara? Suposo que hi ha un abans i un després de l'electricitat, potser, oi? Sí. I del tractor, potser hauríem de dir, no? Sí, exacte, sí. Bueno, l'entrada a l'electricitat, Sí. llavors hi ha un seguit de comoditats, que és la calefacció, que és el televisor, un seguit de coses, que al no tenir la llum això no hi era. La nevera potser és el que va marcar més a les dones. La nevera, el congelador i tot això, sí. Clar, abans les dones havien d'espavilar-se, si havien de matar un pollastre, l'havien de matar pel mateix dia, perquè si no ja no es guardava. En canvi, en aquests moments pots congelar-ho, pots matar un porc i pots menjar botifarres com si les haguessis de fer. Amb la llum, algunes cases aquí ho havíem fet, teníem un motor, un generador, i engegàvem allò i unes bateries carregades, però això només servia ben bé per la llum. Planxes elèctriques i tot, congeladors i tot això, no. Només servia ben bé per fer llum elèctrica. I llavors l'altra gran cosa va ser el tractor. Bueno, esclar, i llavors de llaurar amb mules, això ho heu vist en fotografies i Messina i allò, que van arribar els tractors. I allò ja va ser un adelanto molt diferent. Jo més et posaré una comparació, que aquí a les finques que tenim hi havia 4 o 5 masovers, 3 o 4 homes a cada casa, i ara 2 dels meus fills, ells 2 sols ho menen tot. Ara ho menen tot. Quina altra cosa podríem dir que ha canviat l'abans amb l'ara? Els costums, la manera de vestir, el tipus de roba, l'accés a l'educació també. Jo recordo quan era petita que venia aquí al Soler a classe amb una mestra que teníeu. Sí, particular, perquè l'estudi més a prop era Castelladral i Navàs. Llavors els primers anys, el parvulari, diguem-ne així, que jo vaig fer en aquesta casa. Sí, això, i llavors aquí teníem una mestra particular, una noia que ja estudiava també, l'Angelina. Un dia va venir l'Angelina aquí. Sí? I la Carme, més tard veu tenir la Carme, vaig anar amb la Carme. Sí, que ella érem de família, sí. Com la Carme, l'Angelina no hi havies anat. Sí, jo vaig ser dels petits que després ja vam... Als 6 anys ja ens van portar a Navàs, perquè llavors aquell ensenyament no era un ensenyament reglat, i va començar l'ensenyament obligatori i havíem d'anar a un lloc on es fes ensenyament reglat. No vol dir que no ens ensenyessin més aquí, perquè jo vaig aprendre a multiplicar i a dividir per una xifra amb 6 anys. Per tant, era qüestió de que et donessin el titulet, no? Hi havia molta més gent, no? Pel que expliqueu i tot això, hi havia molt més ambient que ara, no? Sí, hi havia molta més gent anant marxant les cases. Sí, perquè a Bràs aquí hi havia hagut 15 o 16 cases i ara, que en som... Que hi visquem sempre 4 o 5, que hi visquem tot l'any. I els de la rectoria, però aquells... Sí, però ells també hi viuen, entre setmana i després queden algunes cases. I ara em penso que hi viuen a les esglésies també. Sí, per tant ara 6, ara podríem dir que hi viuen 6 cases habitades, però esclar fins a 16 han marxat molt. Generalment van marxar els masovers. Els masovers van anar al poble, a Navàs o d'altres pobles del voltant, buscant una vida millor. El de pagès, si bé mirem, poder era més rentable llavors que ara. Perquè llavors hi havia els masovers i pagaven parts als amos i també s'hi vivien. En canvi ara ho tenim tot en propi i que en les terres no poden pas viure, sort que ara hi ha granges i bestiar i coses així. Sí, pagant una part, els masovers pagant una part, en l'amo podia viure només administrant les terres, no li calia treballar en aquests moments. I això devia canviar, que cap als anys 50 va anar canviant la cosa, amb l'arribada del tractor, quasi bé. Sí, l'arribada del tractor, llavors els amos ja es van manar a les terres, els masovers van buscar vida fora, més pràctica, i així es va anar venint. I llavors el que
ser molt era, bueno, un pagès no hi entreu massa, però bueno, tu sí, Tu també, has viscut han estudiat. la cosetxadora. Sí. Com abans es segaven volant, això no ho he vist. Sí, sí. Després van sortir màquines de segar, lligadores, i a l'últim va sortir la cosetxadora, que és el que es fa ara. Ara ja de tot això, aquí ja no hi ha res. Bueno, fan una festa aquí dalt del batre aviat, no sé si hi heu anat mai encara. I llavors es batia a l'era, les mules, anar voltant, i llavors, bueno, llavors van venir les màquines de batre. Llavors ja eren unes màquines que hi feien garbes i les tiraven amb una màquina, i la màquina la feia anar un tractor amb una corretja d'un tros lluny, i d'allò, i llavors batia aquella màquina. Però i això també va durar molts anys fins que va sortir la cosetxadora, que aquesta ja ho fa al mateix camp. Ja ho fa al mateix camp i de primer omplien sacs i ara la cosetxadora ja porta un dipòsit i ho tira amb un remolc i tot ha canviat molt. El que ara es fa en unes hores, abans es feien dies. Exacte, sí. Dies i dies de segar i després n'havia de deixar a l'era, que s'assequés I els bé. tractors primitius que van tenir, el primer que vam tenir nosaltres, que era un Estei, que inclús ara el meu net que fa de mecànic en té un que el vol restaurar. El Pau. Sí, el té allà a Vic i el vol restaurar. I d'aquells tractors amb els d'ara també hi ha una diferència com hi havia amb aquell primer tractor amb les mules, perquè amb aquell tractor llauraves un hectàrea o així cada dia i ara no fan 10-12 els tractors d'ara. I més porten aire condicionat i monitor. Exacte, sí. Ara portar el tractor és la millor feina per conduir, perquè no has de mirar la carretera que te'n vinguin d'altres, tranquil·lament, aire condicionat, ràdio. Avui dia és la millor feina, la de pagès. Jo ja estic fa anys jubilat, però I bueno, totes les altres feines han canviat igual, perquè també la qüestió de la vinya, que aquí n'hi havia hagut molta, ara ja pràcticament queda residual, i també hi havia molta feina, perquè hi ha moltes feines al llarg de l'any que requerien molta gent a treballar, i el benemat també era, ara es fa una estona i llavors es feia dies i dies i dies. Però a la vinya no han sortit gaires màquines, l'ensulfatar. Sí, però abans s'havia de fer amb una motxilla a l'esquena. Bueno, jo amb la motxilla a l'esquena i ara ho feu amb el tractor. I benemar també, ara hi ha màquines cap allà a Avinyó, tenen màquines de benemar. Sí, aquí no n'hi ha. Llavors amb una estona hi ha la vinya molt poques neta. vinyes, hi ha molt poques vinyes. Tot i que ara s'està tornant a posar de moda, i de Navàs no sé si heu sentit a dir que tornen un altre cop a ui, molt, aquí estan engrescats i ara fan això a Castellarral. La mostra de vins, el segon diumenge de març, i és tot un altre món, tot això de la vinya. Sí. Per tant, la vida aquí a Sant Cugat era molt de treballar, però festes, com les celebràveu? Festes, bueno, hauríem de distingir les religioses de les profanes, no? Les festes religioses tenien molta més importància. Clar, llavors hi havia tots el que serien les festes familiars, amb tots els esdeveniments familiars de batejos, comunions, casaments, fins i tot els enterraments. L'enterrament, no sé si s'ha de dir una festa, però d'alguna manera també es convidava, la casa s'omplia de gent, com que la gent venia de lluny es quedaven a dinar normalment. Sí, a dinar, esclar, perquè aquí mateix hi havia parentius de molt lluny, la meva àvia era filla de Borredà. Doncs compte, llavors no podia pas venir, si hi havia un enterro aquí, no podia pas venir a Borredà i en tornar-se'n, havia de quedar a dormir aquí, una comparació. I després hi havia les festes al llarg. I llavors, normalment es feia, l'enterro, més senzillet i d'allò, i llavors al cap d'uns dies es feia funerals, que deien. Tornaven a pregar pel difunt al cap de 15 dies, 3 setmanes, llavors reunien tota la família i venien 3 capellans, feien 3 misses
i no sé, la religió molt arraigada de llavors. I ho havien de fer perquè hi havia gent que potser no havien tingut temps Ah, d'avisar-los sí, perquè vivien molt lluny i llavors així els podien avisar per carta i llavors podien venir. I llavors hi havia les festes, diguem-ne, del cicle de l'any, el Nadal, la Pasqua, el Corpus, amb les professons. Això sí. Eren tot un... Sí, això sí, maco. I llavors, no sé, hasta una fe molt arraigada, perquè si no anaves a missa ja era un pecat. Ara, si un dia no vas a missa, jo el mossèn que hi havia a Navàs va dir, ja ho tenen tot dispensat, el de vostès. Perquè jo ho vam dir també, jo a vegades si plou, fa gaire mal temps, no em va bé per portar el cotxe. I li vam dir al mossèn, si un dia plou no passem vas a missa. I ho tenen tot dispensat, vostès. Però esclar, abans, mare de Déu... I la missa cada diumenge, i després de la missa hi havia l'estona de fer la xerrada, era com també, a part de la missa, la part religiosa, també tenia una part de funció social. Es veia tot el poble. Ens estàvem més a fora a xerrar que pas dintre missa. Era el moment de fer tractes si convenia o senzillament de parlar amb els veïns, perquè com que d'entre setmana poc es veien els veïns entre setmana, no? No, esclar, si no hi havia una necessitat o d'allò, no. Perquè les cases eren apartades. Llavors les grans festes del Corpus amb processons... Sí, el Corpus, sí. Encara no sé qui parlàvem aquest dia. Sí, que aquí van telefonar, que devien telefonar. Sí, van trucar que hi ha una bandera, encara hi és, ja. Es veu que sí, que hi ha la bandera de les processons i els pendons. Perquè jo, esclar, estic jubilat i no sóc gaire valent i tinc de fer una mica de matiada i tot, em tinc de mig cuidar per l'edat, no perquè estigui malalt. I va dir la meva filla i el va agafar. I llavors diu, va atribuir a tu, que potser te'n recordaries. És que jo si hi ha la bandera allà dreta no me'n recordo. Es veu que sí, es veu que van visitar l'església de Sant Cugat i encara es conserva la bandera que es treia per les processons. Els va atendre la Núria. Sí, ja ho van dir, que els havia agradat. I els pendons. I llavors demanaven a veure si allò tenia alguna vinculació amb potser una bandera de la guerra o tot això, però sembla ser que no, que és purament una cosa de tipus religiós, però hi havia el que en deien els priors i la priora del Roser, i llavors, clar, quan sortien per Corpus i feien la processó, doncs portaven aquestes banderes com perquè aquesta bandera ja em recordo quin color era, no tenia res amb la bandera espanyola ni republicana. Com granata, no? Granata amb alguns bordons amb or, o bueno, amb daurat. I algun tros de... No me'n recordo. L'havia portat moltes vegades, que costava prou, que era molt alta, hi havia d'haver dos puntals que l'aguantessin si feia gaire vent. L'havien de ser tres, va portar. I uns cordons per equilibrar-ho, no? Uns cordons, sí, per equilibrar-ho banda i banda. I llavors també hi havia el pendó de la Puríssima, que diu que el 1903 es veu que les noies del poble van regalar aquell pendó per treure el dia de les processons també. Sí, una Puríssima brodada. És a dins. És a la sagristia. És a la sagristia. Sí. I ha canviat molt físicament Sant Cugat amb els anys? Sí. És tot igual o han canviat algunes coses? Vols dir si hi havia més bosc o més... Sí, a nivell urbanístic i també a nivell de l'església interior o exterior. L'església... Canviar molt, sí, perquè aquí un cop vaig fer com un plànol que hi ha a les cases. Sí. Que el vaig entregar jo. Sí, que els mig s'entén per això. I tant que s'entén, mare de Déu, i tant que s'entén. Sí. Antigament, quantes n'hi havia? De cases, potser si les comptéssim totes, les que pot haver-hi algun vestigi, hi havia cap a 22 cases. Poder sí. Perquè tan sols allà de la Sant Cugat, clar, hi havia... l'Alou, el Cal Gemilà... Cal Gemilà, el Purgatori... Cal Tiquet... Cal Soldat, era per allà a la vora, era més lluny, Cal Soldat. No, Cal Soldat... Era més lluny. Cal Soldat és aquí, penso que és del Mujal. És una que hi ha aquí baix, en aquest propietat tan petit, que ara ho men el Joan, Cal Palussa. Cal Palussa i el mateix propi de Cal Palussa, que és petit, hi ha les ruïnes d'una casa que diu que era Cal Soldat. Sí.
No, aquí que hi havia... Devia haver 4 o 5 el que és al voltant de l'església. I la rectoria, esclar. Sí, al voltant de l'església, sí. Clar, sí, segurament han canviat, algunes s'han arreglat, d'altres han anat caient, se n'han ensorrat sí, bueno, bastants. allà que ja hi vaig fer una explicació que totes aquestes que diem Cal Tiquet, Salou, Purgatori i Cal Gemilà van passar totes, ho van anar comprant, eren propis, i els mossens ho van anar comprant i ho van passar tot amb Cal Gemilà, amb Cal Gemilà, que l'últim que s'hi va afegir va ser Cal Tiquet, que Cal Tiquet era nostre. El meu pare també ho va vendre per... Només hi ha una sola casa, Cal Gemilà. I llavors el que és l'església, sí, això jo potser us ho va explicar Josep Maria Badia, que l'havien restaurat i que es va treure el campanar i amb totes aquelles modificacions deveu tenir fotos segurament també? Sí, fotos tenim. Molt bé, d'abans i de després. I us devia explicar quin any va fer-ho i tot. Per tant, aquesta part ja la tenim més que coberta, eh? Molt bé. I llavors, doncs, quina és la vostra opinió, vosaltres com a ciutadans, si es pot dir així, de Sant Cugat? Suposem que Sant Cugat sigui una ciutat, és la millor ciutat del món, o no? Sí. Que sí? No, jo que s'afegir, per afegir, ara, mira, ara aquí som 4 famílies. Un meu fill viu allà, que allò era la Païssa. Llavors, al pis de dalt hi viu un altre fill. I aquí vivíem jo i la meva dona, que va morir fa poc temps, però ara jo visc sol, però visc amb ells, però aquí en el primer pis visc sol. I llavors, ara hi ha un dels nets que s'ha arreglat aquesta teulada que es veu aquí, mirada per allà, és un pis també. I el net viu allà, i els 2 fills, un a dalt i l'altre allà, i jo visc aquí. Jo faig vida amb ells, vaig a dinar allà, vaig a sopar aquí, jo aquí només conservo la casa. I llavors ens demaneu com a habitants de Sant Cugat quina gràcia té, doncs suposo que té la tranquil·litat de viure envoltat de natura i de ser a 10 minuts del primer poble, com un poble com Navàs, que pel que necessites hi és, tens tots els serveis i en canvi estàs en plena natura i ara amb els cotxes és fantàstic. Jo això sí, jo no enyoro res de cap ciutat ni cap poble. Mira aquí, és això que dius, viure entremig de la natura i perquè estem acompanyats, perquè aquí si haguéssim quedat, els fills haguessin marxat, haguéssim quedat el servidor i la meva dona, el cel sigui, tampoc ens hi haguérem quedat sols, dues persones aquí, però sí. És potser el que va fer que es anés despoblant Sant Cugat. Els fills van anar marxant cap als pobles, buscant oficis millors i maneres de viure millor que les que tenien aquí, i llavors això va fer que es anés despoblant. I sí, han quedat doncs això, 5 o 6 cases. I ara potser hi ha com un retorn, no? Perquè van retornar aquests que ara viuen a la rectoria o han retornat aquests que viuen a les esglésies. És com un retorn de la ciutat cap al camp. Les cases, els masovers que han marxat, si més no, domingueros, més ne tinguéssim, nosaltres en tenim 4 i les tenim totes llogades. Però només aquests només venen el diumenge. O quan els sembla, diguéssim, com una finca de braneig. Les masoveries s'han omplert així. Ara, com a dir, més gent, bueno, ara aquí s'hi ha quedat el meu fill, el meu net, però no... El que passa que costa de viure és només de pagès, perquè tots els que hi vivim fem d'altres feines, a més a més. Esclar, és que les trucs, si us haguéssiu de refiar de les vinyes... No menjaríeu gaire, no, clar. És això, i l'Alzina igual, l'Alzina tenen el ramat, però després també treballen a la mina, i és això que s'ha d'anar completant el sou de pagès amb una altra cosa, perquè si no és impossible viure així. Per tant, seria un món tradicional, obrer, la pagesia, però també seria un món tradicional, no? Molt... Sí, el que ens va comentar el mossèn és que ara es veu misses i assenyalats i que reuneix
tota la família, per tant, Sí. queden tradicions, no? Queden tradicions, queden dies a l'any, per Nadal, Sí. per Pasqua, clar, hi ha tot un seguit de dies a l'any que les tradicions es procuren conservar, perquè és una manera doncs, de retornar als orígens, no? És una mica per aquests regust de com era abans i anem tornant a la tradició. Sí, és que és veritat això que dius, Doncs ara aquí, esclar, que sentireu molt soroll, maten 2 porcs. La matança del porc encara ens la fem, que no sé si és permès, però el pagès encara aquí quan maten per la família i d'allò 4 o 5 cada any. I avui en maten 2, per la família del Joan, que viu a Nadal, i llavors hi ha el seu fill, que viu a Vic, que és el mecànic, i llavors s'ho parteixen. Llavors això també reuneix tota la família i és un altre moment de... Sí, això a Calçoc ja no ho fem. No, a casa ja no ho fem. Ja. Som menys colla i... Però aquí sí, perquè aquesta l'hem treta. Avui per uns germans de la Cristina també, i ara ja sembla com un matadero, això. D'alguna manera aquestes feines tradicionals també portaven una festa al costat. Sí. Dies de molta feina, però s'acabava sempre amb gresca. Feina sí, perquè ahir mateix el van anar a matar 2, i quan van començar ja era fosc, i van acabar allà a les 9 del vespre, només matar-los i partir-los, i ara els estan elaborant, fent botifarres i tot això. Totes les feines portaven al costat de tota la gran feinada i preparació, al darrere doncs la gresca i la xerinola, la festa del segar i el batre, la verema també era una festa. Els porcs, sí, els porcs, tenim granges, 4.000 porcs hi ha aquí a casa, que abans a la casa que n'hi havia més, en greixaven 4 o 5, un parell de truges, no, aquí només fem engreix, i encara no són nostres. Les granges sí, i llavors ens donen un tant per porc, quan els treuen un tant per porc, si se'n mor algun aquell no cobres. Bé, doncs moltes gràcies. No hi ha de què, a disposar, ja ho sabeu. Mira, aquí històries i allò... Això de la cova del lladre, tu ja els ho has explicat. No sé, això de llegendes, tradicions, no li teniu l'apartat aquest? Si voleu explicar millor, així ho... Bueno, no sé, us expliquem la de la cova del lladre, per exemple? Exacte, sí, aquella de la cova del lladre és maca. Això passa en un racó de Sant Cugat, és cap a un extrem, és l'extrem que diguem que dona el que seria ja gairebé tocant a Viver i Serrateix. Allà hi passava el camí ral. Hi ha un roc molt gran que té un forat i diuen que allà s'hi amagava un lladre. Això passaria més o menys a l'època dels bandolers, segle XVII, més o menys, quan tots els pobles tenien un bandoler. Sant Cugat del Racó, encara que sigui petit, també tenia el nostre propi bandoler. Que passa que no ens recordem del nom, això ningú ens ha dit com se devia dir. Total, hi havia un bandoler. Diu que eren 2 germans que vivien a la casa de l'Alzina i un s'amagava en aquesta cova que us dic i l'altre feia doncs de pagès. Llavors quan passaven les cavalleries pel camí ral, que passaven els traginers, que devien portar tota mena de material, us podeu imaginar, gra, vi, el que fos, doncs quan sabien que n'hi havia algun que potser havia cobrat i portava una bossa amb diners, el que llaurava, que era baix a sota, doncs fent veure que deien els bous, baixa, moreu, com si diguessin els bous que baixessin del sol. Aquesta era la senyal convinguda perquè baixés el lladre que s'amagava de la cova i ataqués el traginer i li robés el que convingués. Mentrestant el que llaurava ja anava marxant dissimuladament, aquí no ha passat res, i clar, l'Alzina feien d'hostal. I quan arribava el traginer a l'Alzina, quan me cago en dena que ja m'han tornat a robar, que aquests camins cada vegada són més insegurs, que com pot ser? I el germà aquest, que era el que em donava els senyals, estava allà en un racó. Si tothom fes com jo, que només em cuido de llaurar la vinya. I així ens explica la tradició, que anaven com a mitges i anaven recaptant impostos en els traginers que anaven amunt i avall. Això és el que s'explica d'aquí. Sí. I encara ens en tindríem algun altre, aquell de la Llopatera, per exemple? La Llobatera, aquest de la Llobatera, sí, ho expliques tu jo. No, expliqueu, ara cada un. A veure, això mateix. Hi ha un punt que és natural, que hi havia un cingle, i es va apartar
una pedra, diguéssim, pedres d'un cingle que a vegades es descalcen i s'aparten. I allà hi va quedar com una tina, una cosa fondo. I van fer, diu que era el rector de Sant Cugat, i va fer una paret a cada cantó que quedés com un dipòsit, fondo, més fondo que això. Ara les parets ja quasi bé ni es veuen. I llavors diu que hi posava una post i hi posava tall allà d'allò per agafar el llop, perquè llavors els llops eren animal danyí, que ara diu que s'ha de tornar a repoblar, però el llop atacava les ovelles i allò, i es havien de fer perdre els llops. Li posava una post, una mica de tall al capdamunt, i aquella post ben pimperada, que quan el llop era aquí, la post queia. I el llop t'acatxava cap baix. I encara en diuen la llobatera. En diuen la llobatera. Vas entendre? M'he mig explicat. I diu que des de llavors no hi ha llops a Sant Cugat, no? Ah, no, això no. No n'ha quedat cap. No, però bé, no és que això. No, jo d'haver-hi vist llops, jo mai. Parlar de llops, sí. Ara que hi ha molt porcs cinglans. Sí. Molts porcs cinglans, encara hi van matar dos aquí al Sereny. I després cabres feres, que això tampoc n'hi havia. I llebres, torna a haver-hi llebres allà. Això diu que també. Allà vora casa hi ha una llebre que si puges cap a quan es fa fosc, moltes vegades travessa el camí. Veus, doncs aquí de llebres no n'hi havia vist mai. Ja m'ho van dir que també n'havien vist algun aquí a les Illes. Però aquí abans se'n parlava de les llebres, i jo sé que cap allà al cantó de Vic ja n'hi havia, després cap aquí dalt al Pujol també, però aquí no n'hi havia, ara es veu que se n'ha portat. Bé, doncs ara sí, moltes gràcies. Mira d'aquest, a disposar. A disposar, jo m'agrada fer història, ara veus, llegir i escriure i tot això no gaire. La història m'agrada, però i llavors tinc sort de la Maria, em fa de secretària. I com que jo ja soc dels més vells del poble, i d'allò, encara que digui alguna mentida, com ningú em contradiu. Bé, mentida no, encara que m'equivoqui. Mentides ja no ho dic. Però una vegada jo vaig dir a mossèn Tomàs, en la història a vegades si ha de posar alguna mentida. Diu, no, llavors no és història. Bé, no, mira,